Mentira. Jo invito al senyor Fabra a que miri els pressupostos i veurà com pel parador de Morella hi ha una inversió de 4 milions d'euros als pressupostos del 2008 i altres als pressupostos del 2009, etc. Les coses quan se miren les han de dir en certa rigorositat. I acabo en qüestions que afecten a la comarca en una altra qüestió que per mi també ha sigut molt important. Vosaltres sabeu que el conveni amb la taula del Sénia, quan se va firmar fa, no sé, més o menys un any, va haver polítics del Partit Popular que van qüestionar el que això fos veritat. El que la firma per part del número 2 del Ministeri d'Agricultura i el president de la taula del Sénia que es va fer a Vinaròs, el protocol deia que era un protocol d'intencions i que no se sabia el que va fer. Jo tinc l'anècdota de que jo vaig comprometre, i la gent, sobretot per Vinaròs, no saben, me vaig comprometre que jo dimitiria si este conveni no s'executava. Però també vaig invitar a dimitir els que van qüestionar que això fos possible o no fos possible. Doncs bé, els pressupostos del 2008, dins de la secció 25, dins de l'apartat 414b, Desarrollo Rural, hi ha una partida de 3,9 milions d'euros, que és l'anualitat que correspon al 2008. Al 2009 sortirà una altra quantitat i al 2010 una altra, tal com estableix el conveni. És a dir, tots aquests datos que jo us he donat són datos contrastats, basats en documents i basats en unes realitats tangibles que, insisteixo, si haguéssim tingut en alguns moments una mica més de col·laboració per part del govern del Partit Popular de la Generalitat, possiblement molts d'aquests projectes podrien ja estar en marxa. Jo, de veritat, me n'alegro moltíssim de lo que representa per la comarca, me n'alegro moltíssim de lo que representa per la comunitat la inversió de 25,2 punts més respecte a l'any passat i me n'alegro sobretot per les persones d'este país el que un govern, el seu pressupost, gasta més del 50% en polítiques socials que hem de continuar en la pròxima legislatura. I acabo dient una cosa. Quan l'altre dia el Partit Popular ens deia que aquestes mesures com el de l'ajut als fills o les polítiques de vivenda que ara han posat en marxa eren mesures electoralistes, jo dic el mateix. Un govern ha de governar des del dia que pren possessió fins al dia que acabe la legislatura. I per tant, falten 6 mesos de legislatura i un govern el que no pot paralitzar és cap iniciativa. I diré més, si nosaltres les polítiques socials les podem tirar endavant és per un motiu. Este govern, el govern socialista, és l'únic govern de tota l'etapa democràtica, és l'únic govern de tota l'etapa democràtica que ha tancat els 4 anys pressupostaris en superàvit als comptes de l'Estat. I el que sí que aquest govern també té molt clar és que part d'aquest superàvit s'ha d'invertir en polítiques socials. Molt bé, jo si voleu fer alguna pregunta o alguna qüestió que us hagi quedat en dubte, doncs intentaré aclarir-les el màxim possible.